L'hoquei Bigas i Riells va haver de suar de valent per vèncer el Sant Cugat en la novena jornada de l'hoquei Lliga Femenina. Les de Ramon Peralta van fer mans i mànigues per acabar guanyant 2-1 davant un rival feixuc. Evidentment, hem treballat moltíssim. Vam parlar que aquest partit al final cauria de madur perquè és un equip que si està dins del partit és molt complicat de jugar perquè juga molt tancada si surten molt bé a la contra. Han fet un partit molt al seu estil i ho han fet molt bé. Ja des del primer moment el partit va estar molt igualat i amb un guió clarament marcat. Les biguetanes van combinar intentant trobar la millor situació de xut mentre que les visitants van esperar tancades a darrere aprofitant per sortir ràpid al contraatac. Al transcurs del partit, les jugadores de Ramon Peralta a poc a poc van anar trobant espais per intentar sorprendre la porteria cugatenca, tot i que Cristina Klein també va evitar accions clares de xut. Va ser quan restaven gairebé 11 minuts pel descans que Maria Igualada faria la primera diana gràcies a l'assistència de Marta Borràs. L'alegria va durar ben poc, ja que 4 minuts més tard igualaria el partit Txell Gimeno en un ràpid contraatac. A la represa, el partit va mantenir-se obert, inclús generant moltes més oportunitats de gol per ambdós conjunts. L'anada i tornada va fer que el partit fos més boig, imposant-se les transicions ràpides a les defenses. Tot i així, l'hoquei Bigas va seguir picant pedra i va acabar trobant premi en un refús en el que Marta Borràs, a 5 minuts pel final, va anotar la segona diana. El Sant Cugat va empènyer en els darrers instants de partit, però Cristina Klein va mantenir-se molt sòlida a la porteria, evitant l'empat. Sí, estamos trabajando muy bien, la verdad. Estamos entrenando mucho y Ramón nos está ayudando a crecer. Les biguetanes travessen un gran moment de forma a Can Badell mantenint-se invicta i els permet situar-se provisionalment a la tercera posició amb 18 punts. L'assignatura pendent és a domicili, on la propera setmana disputaran el duel contra el Vilanova.